I vosaltres qui sou? Ai, passeu. Som Eir i Patri Joan. Venim del Seix Magraner de Tavernes de la Valldigna. Nosaltres som dues germanes que van tindre la sort de fer el projecte al nostre centre. Jo vaig participar en el curs 2021-2022 i 2022-2023, mentre que cursava tercer i quart de primària amb la companyia Magranes. Vaig participar el primer any com a actriu i el segon com a músic. Tinc molts bons records dels dos cursos perquè el projecte ens va ensenyar un muntó de coses. Estimar-nos com a grup, a conèixer-nos a nosaltres mateixes, a ser bons companys i resoldre els nostres problemes pacíficament. Podria dir un muntó de coses més. M'alegra moltíssim la il·lusió i l'esforç de tots els companys per a dur endavant la funció. Recordo especialment el que vaig sentir la primera vegada que vaig pujar a un escenari, la interpretació del meu paper. Penso que a través de l'òpera he après un muntó de coses importants, a expressar-me corporalment, a parlar en públic i no tindre por a enfrontar-me a nous reptes. El meu nom és Patri Joan i vaig fer el projecte segon de primària, el curs 2023-2024, i la nostra companya s'anomenava Mina. Del projecte m'agradaria dir que a poc, a través dels jocs que eren diferents, divertits i que es feien aprendre molt, tant de manera individual com en grup, vam anar prenent consciència de grup. Érem una companyia. Gràcies a la confiança entre nosaltres vam poder fer l'obra i valorar que tots érem igual d'importants. No importava si eres actriu, músic o il·luminador, perquè tots feien falta. Recordo amb molta estima el dia de l'estrena, que estaven tots els familiars. Va ser un dia molt important per a mi. Gràcies a Benja i a l'òpera vam aprendre moltes coses. Aprofitem per a donar un beset al nostre mestre Benja.